Samantha, reina dels països catalans. No. Eixa sóc jo. Pel que fa a la música, la música en el País Valencià sabem que és un dels nostres punts forts, perquè tenim a grups, obrim pas, la gossa, i crec que en aquests dos grups ja ho he dit tot, perquè tenim a molts més, però això són com els referents. Però, i les dones? On estan les dones? Que per cert, un incís així, la samarreta, no, vos jure per qui més vull que no ho he fet aposta. En música, el que anàvem dient, tenim moltíssims referents a nivell musical valencià, però on estan les dones valencianes cantants? En primer lloc, trobem a Pupil·les. Són unes cantants de raps que en les seues cançons fan reivindicacions com, per exemple, a la figa. Entre altres temes també parlen sobre feminisme i, òbviament, si fan música en valencià també estan lluitant per la llengua, així que aquestes són les meves primeres referents dones en la música. La volen depilada, la volen jove i poquet visitada, la volen perfecteta, la volen ocupar, la volen maltractar. Entre les xames tinc un tresor. La segona és Tesa, que no sé si la coneixeu, jo la vaig conèixer, és que la meva relació amb ella jo crec que no pot ser més bonica. Jo la vaig conèixer 2018, anava a un acte que es feia en València pels presos polítics, perquè va ser tot el tema este que no entrarem ara. Entre molts altres artistes, ella va eixir a cantar i a mi m'ha posat la pell de gallina. Si era un acte que per la situació en què ens trobàvem era un acte que el posava la pell sensible, les reivindicacions, ella va agafar i va cantar el Tio Canya, que hauria de ser l'himne nacional dels països catalans. Em vaig posar a plorar, vos ho juro. Sublim. Sublim. Però entre les seues altres temàtiques també trobem el tema del feminisme, el tema de defensa de la llengua, lluita, reivindicacions dels valors socials i, sobretot, en la seva música trobem festa, bon rotllo, a qui no li agrada la festa, festivals, concerts. Esta xica és que és la canya, a més té una salsa. Esta xica està triomfant ara mateix. Ei, dones, què passaria si un dia s'alçarem, si trencarem els barrots, si plenarem les garrafes, els deixaríem a tots plegant garrofes. En tercer lloc trobem el Diluvi, que és un altre grup de música que reivindica també la figura de la dona, la rebel·lia femenina, i les seues cançons parlen pràcticament d'amor. El que més m'agrada d'aquestes xiques és que citen en alguna cançó a Maria Mercè Marçal. Altra cosa que m'agradaria destacar d'aquest grup de música és que citen Ovidi Montllor. Com a bona valenciana que sóc i com a bona, esperem, filòloga que seré, Ovidi Montllor sempre present en la meva vida, i elles li fan un homenatge en certes cançons a este home que és ja també un semideu. Saps tu, faràs vides i continents. Per últim, tenim a Samantha. Què passa? Que Samantha m'ha llevat el lloc de reina dels països catalans. El programa espanyol, Operación Triunfo, l'última gala, he de dir que jo no soc seguidora del programa, però esta dona em va fer seguir-ho per Twitter. Vaig veure que va haver molta polèmica, perquè en Radio Televisió Espanyola va eixir un cartell darrere que deia Samantha, reina dels països catalans. No, eixa sóc jo. Fora conyes i fora monarquies també, perquè crec que ser reina no entra en els meus plans, ni dels països catalans. Imagineu-vos com deteste la monarquia. Samantha crec que ja era un referent abans d'entrar al programa, que tenia un grup de música que es deia Cactus. I és una tia que és la canya, vull dir, transmet bon rotllo. Se li veu bona persona, superinnocent. A més, és que en el programa va fer diversos comentaris reivindicant la cultura valenciana. Jo crec que el primer i últim i únic motiu, fins i tot, per a que siga la meva referent, és que li dona visibilitat als valencians. Vull dir, en això, jo crec que aquest és l'únic argument pel qual tinc que la dona esta m'encanta. Òbviament no és l'únic, crec que és una xica, com he dit, supertransparent, que transmet molt bon rotllo, superlegal,
que no amaga res al darrere, que es mostra tal com és per les xarxes i que a més és valenciana. Samantha, que eres del costat del meu poble, transmets en les teues cançons el nostre parlar de la Vall d'Albaida i del Comtat, que és el mateix, és que estem al costat. Per tant, jo, com a bona valenciana i com a bona albaidina, el nostre parlar també el reivindique. Un 10 esta xica també. Samantha, també t'he de dir que jo personalment esperava que al teu últim disc tragués més cosetes en valencià.